acabar aquest cotxe ahir migdia després de tenir un accident a l'autopista d'Inca, consumit per les flames. A dins hi viatjava aquesta parella de Palma, que va poder sortir del vehicle abans que esclatés. Sortosament, només van tenir ferides lleus. Els dos ocupants del cotxe encara se'n fan creus del que va passar. Ja són a casa seva i només tenen, com dèiem, ferides i cops per tot el cos. Diuen que el cotxe es va començar a incendiar quan ells encara hi eren a dins. Van poder sortir gràcies a l'ajuda de Ciutadans Anònims. Margalida i Sergio han tornat a néixer. Encara no són del tot conscients del que varen passar ahir migdia. Veuen l'accident com si fos un conte. El que recorden és que anaven cap a la casa de la família de Margalida a Moró per l'autopista d'Inca, quan varen perdre el control del cotxe. Reventé la rueda, o pillé un bache, o pillé una piedra, algo pasó. Pero en un momento el coche se me desplazó a la derecha, claro, y al intentar enderezarlo a esa velocidad, pues ya se me fue el culo y ya era incontrolable. Cada volta que donava, jo només de, per favor que pari, per favor que pari, me vull aturar, és que vull que s'aturi. El vehicle es va començar a incendiar quan ells encara eren al seu interior. Llavors va començar el compte enrere per sortir abans que les flames arribessin a ells. Nosaltres volíem sortir del cotxe perquè s'estava quemant, se pegava fort. En la cama dreta vaig començar a pegar en els vidres de la lluna i donar-li, jo veig les flames, és que jo les veig. I jo donava coses en la cama. I no se rompia, jo donava, és que no manera. Ell va poder obrir la porta i sortir. Amb l'ajuda d'un desconegut, la varen poder treure a ella també. Pudimos salir, pero si no llegase por la gente también que nos atendió, nos hubiese complicado mucho las cosas para poder salir. Esto es lo que pasa cuando se te incendia un coche. Així és com ha quedat el cotxe, totalment carbonitzat. I això és el que ha quedat de les pertenences de Margalida. Només s'ha salvat aquesta cadeneta que era de la seva neboda. Físicament, tenen cops per tot el cos i repinyades, però l'important és que ho poden contar. Lo importante es que estamos bien. Han tornat a néixer. Únicamente importa eso. Sí.